El 1966, un grup de pares i mares del barri de la Sagrada Família van posar en marxa l'Escola Eure. Volien per als seus fills una educació laica, democràtica i en català, cosa pràcticament impossible en ple franquisme. Aquí es feien classes en català quan no estava permès, s'amagava el quadre de Franco, s'amagava la creu, s'amagava tot, i quan venien els inspectors es posava tot de seguida. En poc menys d'un any, però, es van traslladar a la Font d'en Fargues perquè les instal·lacions havien quedat petites. Van escollir una de les torres amb jardí característiques del barri. Durant els primers anys, de fet, l'alumnat és més de tot Barcelona que no pas d'Horta. És amb el temps que l'escola va quallant aquí al barri i que comença a venir la gent del barri. Ara l'escola repassa aquesta història amb una exposició als passadissos del centre. Els alumnes poden veure els objectes característics de les diferents etapes. Comença amb les fotos de les 3 cases que ocupen l'escola aquí a Horta. És una de les activitats que s'han organitzat per celebrar el 50è aniversari d'una escola petita i familiar d'una sola línia que fomenta la participació de l'alumnat. Fem assemblees de classe, els alumnes tenen la possibilitat de decidir moltes coses que passen a l'escola, d'opinar, de criticar, de qüestionar, etc. Per celebrar l'aniversari, els nens han dissenyat un vestit nou a la geganta i també s'ha editat aquest llibre que recull fotografies històriques i anècdotes d'antics alumnes i treballadors. Una mestra fundadora de l'escola. Dues. El de dalt, el de Frederic Rahola. El que ja no hi és. O la motiu. Vosaltres, el Matagalls.